Ara ja ens queda el fragment final, els fragments finals, i veurem el desenllaç de l'obra. Bé, foragitada, doncs, de totes les opcions de refugi que li quedaven, Laura comença a confegir una idea clara en la seva consciència, i és l'opció de fugir, de marxar de Comarquinal, de tornar a Barcelona i de tancar aquesta etapa de la seva vida. I va prenent cos aquesta idea de fugir fins que finalment la materialitza i la du a terme. Va? Soc a l'últim paràgraf de la pàgina... No, l'últim paràgraf no, A la pàgina 309, l'últim paràgraf abans d'un espai en blanc. Després d'haver-se anat repetint aquesta idea de fugir moltes vegades, finalment diu: les clarors de la Rambla la retornen. S'adona que no la seguia ningú més que la por. S'asserena. No vol veure cap de les cares conegudes que la miren. Tornarà a Barcelona de seguida, mal sigui a deshora. Ha de restituir-se la pau d'abans. Que ningú no sàpiga mai més res d'ella. Els qui l'han rebutjada ignoraran on sigui. Allí, al garatge de la placeta de Sant Damià, és on sempre hi ha cotxes a punt. I, en un cotxe d'aquests, marxa. És el cop de portella del vehicle en seure entre els coixins quan s'adona que se'n va de debò, més pobre que abans d'anar-hi, lliure i sola. El cotxe marxa lentament, deixant a banda i banda la desfilada obliqua de les soques blanques, el breu núvol dels fars en la boira. Al tombant de la carretera veu tota la ciutat abricada per un vapor fumós rogenc que la preserva de dany, que li guarda els bons i els mals pensaments. És aquesta boira que sempre encercla Comarquinal i que és una defensa, però alhora és també un mur que impedeix l'entrada de qualsevol foraster, estranger, persona que vingui de fora, aire que vingui amb voluntat de renovar aquella atmosfera tan viciada de Comarquinal. La Laura adreça en aquella rojor del puny clos com si maleís, però se'n desdiu, no pot odiar. Ara, al punt que deixa Comarquinal per sempre, s'adona que havia clavat unes rels invisibles en la terra que l'ha repudiada. La greu campana de Santa Maria assenyala una agonia. Demà, les persones piadoses vetllaran un difunt amb disciplina rigorosa. Després, els funerals, els ulls baixos per pregar i per veure com és el gruix de les candeles, d'oferir les robes de dol, impecables, el dolor ben uniformat. És a dir, tothom seguirà les rutines, les convencions, sobretot les de la beateria que defineix la ciutat i la societat de Comarquinal. El cementiri, allí prop, guarda la seva criatura, mort abans de poder estimar-la, oblidada abans d'hora per amor a un home que ella no ha estimat prou, i plora un dol de llàgrimes vehements per amor a les persones i a la ciutat que ara es figura que no veurà més, ara que ja comencen a ser lluny. Fatalitat de no poder estimar sinó el que ha passat o que no ha de venir mai. Amor per l'absent, pel núvol, per la llunyania, inabastable. Fixeu-vos en aquest perfil de dona, d'heroïna romàntica. Estima l'inabastable, allò que mai no podrà aconseguir. Estima només el que ha passat, per tant, és aquesta melangia del record, aquesta nostàlgia, sempre tristesa de mirar enrere, i si no, el que ha de venir, però mai no s'estima el present. Per tant, la felicitat és, no es pot mai acomplir. Mossèn Joan Serra, després de 2 hores de recerca angoixosa, arriba a temps que li assenyalin el cotxe resplendent que s'emporta la barcelonina, punt lluminós que es fon enllà. El vell sacerdot allarga els braços cap a aquell punt lluminós, mou una mica les mans com si abracés o com si beneís, i se'n torna cap cot amb el manteu que li corteja, és la túnica que porta, sempre li va curta, les ulleres d'or que la boira li entela. Sempre la boira com un personatge present, que té aquesta funció de convertir Comarquinal en un reducte de santedat hipòcrita que malmet la felicitat de la Laura i les possibilitats que la Laura sigui feliç. La boira baixa cada vespre, es fon cada migdia i s'emporta els murmuris de Comarquinal, cor pres per la mala fi de les disbauxes de la mestressa Muntanyola. Lliçó exemplar per a les mares distretes de pujar les filles sota una disciplina rígida. És a dir, l'exemple de Laura va fer que totes les mares de Comarquinal prenguessin consciència que s'havia d'educar les filles rígidament, severament. Mossèn Ferro Vell va obrint tot de noves seccions al seu museu gloriós. Ell, que era un arqueòleg que buscava quadres i figures i estàtues a tot arreu, doncs continua.
Fulleja pergamins, escruta raons inquietants de retaules negrosos de vellúria, amb la lupa als dits, va i ve amb la sotana que li corteja i ningú no li sent mai proferir el nom de la Laura. Laura retorna a Barcelona i es converteix en una persona que busca la pau, l'equilibri, l'harmonia i la troba en un espai semi-religiós, és un pensionat religiós de joves i ella és una de les dones que les ensenya a fer costura, d'acord? No és ben bé religiosa, ella no forma part de la comunitat religiosa, però està amb aquestes religioses que tenen noies en el pensionat per educar-les i ella, sense ser mestra, doncs els hi ensenya labors i més endavant l'enviaran a una de les... de les cases que té la comunitat a França, concretament a la Bretanya, allà perfeccionarà el seu francès i quan torni també ensenyarà francès a les nenes. Fa així, a la pàgina 311, el segon paràgraf. Ha fet el miracle el repòs claustral d'aquell pensionat de religioses franceses on s'ha acollit per gràcia de la intervenció d'una amiga influent prop de l'abadessa. A ulls de tothom, la Laura és una senyora que viu retirada i que s'està a la guarda de les educandes més menudes. Les allissona en tasques simples i en vagues rudiments musicals. Els ensenya costura, música, etc. Fixeu-vos com acaba, ja finalment sembla que en aquesta soledat i en aquest retir espiritual ha aconseguit, si no la felicitat, la pau de l'ànima, però de tant en tant recorda, és a dir, el cap se li en va cap a la vida passada. I és així que al final de la pàgina 313 trobem un punt que comença. I els fums de les xemeneies, els núvols dramàtics de la tardor, la franja violeta del mar, li recorden la boira de Comarquinal. Ara ja està en una altra atmosfera, en un altre horitzó, però tot i així recorda el passat. Les cantonades barroques, els arcs de la plaça, les campanes familiars, el ròdol de claror de mel damunt la catifa, és a dir, el cercle que fa la làmpara damunt de l'estora. En Pere, miratge de l'amor, és a dir, una quimera, una imaginació, una fabulació de l'amor. Cada dia una mica més esborrat. Recorda la companyia d'en Tomàs, grosser, sol com ella, vexat, innocent, culpable, seu, ara que és lluny, les besades, la pressió dels braços de l'home, seu. Fixeu-vos totes les contradiccions. És culpable i és innocent. Culpable que no hi hagués hagut entesa en el matrimoni. I innocent perquè ell no va fer ben bé res. Li sembla que hauria d'anar-se'n, que tard o d'hora se n'anirà qui sap on, enllà d'aquella boirina, per oblidar de debò, potser enllà d'enllà hi ha la felicitat i anant més lluny, donaria la volta al món i es trobaria de cara al poble que l'ha rebutjada, poble odiós, poble estimat. Són aquestes contradiccions del record i de la pròpia ànima d'una persona molt sensible. Amb tota la seva gent que també sofreix i ha de morir, com ella, que hauran de rodolar d'alta baix a la fondalada misteriosa, impalpable, amb l'inútil anhel d'evadir-se. Al capdavall pensa que els seus anhels són els de tantíssima gent, fins i tot els de Comarquinal, perquè despullats tots els homes i dones, totes les ànimes humanes, al final són bastant semblants totes elles. Anar a la delícia, a l'horror de Comarquinal impossible, quedar-se al convent, travessar el mar, fondre's cel amunt com una volva a les blavors de l'aire. Senyor, només una mica de felicitat, una mica de la vostra serenor divina. Senyor Déu, per no morir ofegada, per alliberar-se del resclosiment d'aquestes parets mediocres que l'empresonen. Senyor, una mica de felicitat de no res. Fixeu-vos com és sempre la persecució d'un absolut inabastable, inassolible. Fixeu-vos que tots són interrogants. A Comarquinal, més enllà del mar, al convent, no. Només és una demanda al cel, és una demanda a l'absolut, a la plenitud, una mica de felicitat de no res. I tanmateix no arriba. Mossèn Joan Serra interromp la lectura de la darrera carta de la Laura, que li conta totes aquestes vaguetats. Contempla els caràcters de l'escriptura, fina, vacil·lant, incerta com la mà que els ha traçat, rodeja el paper amb els dos braços i acosta els llavis reverentment. Laura, il·lusa incorregible, murmula. La Laura, darrere la seva finestra de pedralbes, contempla amb angoixa la llunyania del mar, temptadora,
enganyosa, és a dir, se n'aniria a l'altra punta del món i continuaria buscant la felicitat sense trobar-la. I donant la volta tornaria a arribar a Comarquinal i tornaria a començar la història de la recerca sempre infructuosa de la felicitat. Mossèn Joan, a Comarquinal, des de la seva finestra, mira com la boira li esfuma totes les llunyanies. És a dir, mentre la Laura projecta la mirada lluny, lluny, cap a un horitzó inabastable, ell, mossèn Joan Serra, té la mirada limitada per una boira que li impedeix veure més enllà, veure el lluny. I encara sembla que no hi estigui ben avesat, encara no està prou acostumat a aquest fre, a aquesta muralla de la boira sempre permanent a Comarquinal. I la boira densa cau i abriga la ciutat amb tots els seus sants, vius i morts. Aquesta és la història, doncs, de Laura, que des de Barcelona va arribar a Comarquinal, la boira densa la va atrapar enmig d'aquests sants vius i morts, i uns vius que eren mig sants i que van fer impossible aquella felicitat que només és un somni, i ara continua somiant-la lluny de la boira, mirant el mar, mentre mossèn Joan, que la coneix i li ha endevinat l'ànima, està encara es manté en aquest cercle de boira que mai no abandona Comarquinal, però Laura continua desitjant encara la felicitat sense aconseguir-la ni poder-la aconseguir mai. Fins aquí.